Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que avui està molt content de poder presentar aquest llibre Aportacions Catalanes Universals en les diferents versions que se n'han fet, a més de la catalana, la castellana, l'anglesa i la francesa. L'Institut, m'atreveixo a dir que és una d'aquestes Aportacions Catalanes Universals, perquè ara fa un segle i una mica més, va ser creat per Prat de la Riba, que ens presideix amb en aquest bust d'aquesta sala que porta el seu nom, precisament per poder posar la recerca, l'estudi, la cultura científica, l'alta cultura catalana, al nivell de la cultura i de la recerca europea. I jo diria que en un segle de distància, i molt abans, això l'Institut ha aconseguit però no és de l'Institut, que avui parlarem. Parlarem de moltes aportacions universals que s'han fet des d'aquest país, des de les institucions, des de les persones, algunes puntuals, altres doncs, de, de molta durada. Cal recordar només que l'any que ve és l'any llull i bé, doncs, llull és un d'aquests que en el seu moment va revolucionar la, la cultura i la ciència del món. Eh, jo us diré alguna cosa al final, però ara m'agradarà passar, eh, després de, de veure aquest vídeo que tenim preparat, que, que es pot ja eh, passar perquè tots el veiem. Penso que és un, un vídeo de presentació de la publicació en anglès. Sí? Yeah. The Book of Outstanding Catalan Contributions is an initiative of the Occitano Catalan Foundation. Work on the book began in 2009, instigated by the promotional team which included the late Joan Triadu. The Book of Outstanding Catalan Contributions is another way of interpreting the history of a people through the contributions it has made, which have had an impact across Europe and the world. The book is divided into three parts a brief summary of the history of Catalonia, descriptions of the contributions chosen. And opinions of leading figures about the future of Catalonia. The book has 744 pages and almost 1,000 illustrations. It is published by Editorial Pages in four languages: Catalan, English, Spanish, and French. The authors are members of the promotional team. It opens with a transcript of the speech by Pau Casals at the United Nations on the 24th of October, 1971. I am a Catalan, today a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I tell you, I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. The purpose of the book is twofold to show that Catalonia's ability to contribute in all areas. Makes it an important European nation. And to increase self esteem and spread the word around the world that the Catalan people are an open people, capable of projecting themselves through innovation and action of universal reach. The book is being produced through crowdfunding, in which anyone can participate, acquiring copies corresponding to their contribution. Contribute to humanity is inextricably linked to the vicissitudes of its history. History is the thread which follows the trajectory of a people and guides it towards the future. The contributions of previous generations underpin those of those to come. The Catalan nation deserves to occupy its rightful place in Europe and the world. Now is the time to take a major step forward for Catalonia. <clears throat> membres del grup promotor del llibre. Endavant. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor president. Senyores i senyors, faré una descripció, una pinzellada, sobre les característiques d'aquesta obra. Aquesta obra, que ens ha ocupat ben bé un equip de deu persones, set entre 7 i 8 anys. Sobre la història de Catalunya, naturalment, existeixen i han existit en diferents èpoques històries generals. Existeixen naturalment un requitsell certament important dones de biografies, monografies, el que vulgueu. Però no existia una manera de mirar-se aquest país que consisteix en analitzar aquelles iniciatives que és capaç de crear que no solament el beneficien a ell, que beneficia els catalans, sinó que per la seva qualitat són un benefici a, a, al, al conjunt de la humanitat. I aquest és el llibre que explica justament el nombre i la diversitat d'aquestes iniciatives sorgides al llarg de la història de Catalunya, i que, com acabo de dir, han beneficiat i beneficien, han estat aportacions, aportacions universals catalanes, doncs en benefici de la humanitat. Per tant, aquesta és la característica que creiem original i que ens va portar a estudiar, a redactar i fer aquest llibre que avui presentem a l'Institut. En una primera etapa, aquest llibre i l'equip de la gent que l'hem redactat va tenir com a director Joan Triadú. Que Joan Triadú deia que la història, per raons de tots conegudes, a vegades sembla que ignori l'existència d'un poble a Catalunya, un poble català. I a vegades, inclús nosaltres, tampoc no hi hem posat prou esforç per eh, subratllar aquesta existència i les obres que genera, justament, i que és capaç de generar aquest poble. Joan Triadú veia molt clar la necessitat d'un llibre que expliqués aquesta forma de veure la creativitat, la vitalitat del poble de Catalunya. I amb ell vam iniciar eh, aquest treball. Pel camí, eh, al cap d'anys, eh, Triadú ens va deixar, però ens ha deixat un pròleg que trobareu en el llibre. Un pròleg en el qual diu «Catalunya és portadora d'uns elements històricament actius i humanament vàlids per al progrés universal». I, en eh, fi, el llibre es va continuar, naturalment, per... Eh, Recordo perfectament que en la redacció d'aquest llibre, quan vam arribar al nombre de 100 aportacions que tenien aquestes característiques, de qualsevol època vam pensar, i en triadú el primer, de que potser ja havíem fet el llibre, però, amb gran sorpresa per part de tots, la investigació va continuar i el que eren 100 aportacions, finalment, el llibre en conté, com acabem de veure, 223. I, en fi, doncs, el, la investigació, de fet, d'alguna manera encara continua, encara és viva. El llibre, com he dit, recull iniciatives sorgides al llarg de mil anys, al llarg de la nostra història, eh, la, llarguíssim, la llarguíssima història d'aquest poble amb consciència nacional de qualsevol època. Per tant, hi trobareu iniciatives de les primeres èpoques, com és eh, la Pau i Treva, impulsada per Oliva o el Consolat de Mar, les lleis que regulaven el comerç marítim que van, van ser unes lleis adoptades per al conjunt d'Europa, els usatges i trobareu, en fi, la importància que a Catalunya va tenir el romànic en comunicació amb la resta d'Europa i trobareu moltes iniciatives, naturalment hi trobareu en Llull, que aquest any recordem molt especialment, l'Arnova de Vilanova, com acabo de dir, la proliferació del romànic, això en la primera etapa, entre moltes altres iniciatives, en la primera etapa de la nostra història. A continuació, en trobareu entre el segle XV i principis del XVIII doncs eh, personatges tan diversos com en Joan Lluís Vives des de la filosofia i en Sibilda l'Abran Cresques des de la cartografia la poesia d'Ocies Marc en Josep de Calassans des de la pedagogia en Cerarols, la música, el Francesc Rivalta i el Josep de Rivera en la pintura i el Miquel Servet en la medicina, entre molts altres. I com a obres, vull recordar aquí, hi trobarem la Concòrdia Farmacèutica de Barcelona, de 1511. I una cançó ben popular, com és el cant dels ocells, nascuda i que ha sobreixit la nostra, la nostra realitat per esdevenir un cant conegut per molts altres pobles. Després de 1714, encara que les circumstàncies, com tots sabem, no eren propícies, hem continuat trobant iniciatives de gran qualitat sorgides de Catalunya. I en vull esmentar algunes. Metges com l'Antoni de Gimbernat, en Salvall Campillo, el, i el Mateu Urfila. Músics com el Ferran Sors i el Miquel Bernabé Tarradellas o el farmacèutic Francesc Carbonell. El segle XIX, que naturalment és una etapa de renaixença, és una etapa en la que hi ha una especial revitalització de la consciència nacional, naturalment trobarem s'hi troben, Narcís Monturiol, Guimarà, el Benis, el Marià Fortuny, en Verdaguer, en Clavé, l'Ilda Font -Sardà, eh, tècnics com en Barrau, metges com el doctor Ferran, el doctor Balcells, i arribats al segle XX, aquella empenta iniciada per la Renaixença, doncs té també el seu esclat en tots els camps. Una de les característiques d'aquest llibre, en qualsevol època, és que no és la història de les aportacions sorgides de Catalunya en un camp, sinó que és la història de les aportacions universals catalanes sorgida en qualsevol camp. Ja ho hem dit, i el vídeo ens ha recordat, que en aquest moment el llibre en conté 223. Són iniciatives que presenten gent catalana de tots els confins de la catalanitat. I, en fi, en totes les seves iniciatives eh, presenten la, la, la característica de que van ser rebudes aquestes iniciatives i adoptades en el món europeu com a mínim i en molts altres aspectes també en el món americà. El llibre conté també una breu història de Catalunya que vam pensar que seria útil per a situar el lector, sobretot ara que avui presentem eh, el llibre en tres altres idiomes. Aquesta breu història de Catalunya va ser redactada per en Joan Amorós i està també presentada en el llibre per en Jaume Sobrequés. Tot plegat. El llibre, és una mirada nova i complementària de mirar-se la catalanitat, de mirar-se la creativitat d'aquest poble i de mirar-ne la continuïtat, la continuïtat i la voluntat de ser útil, perquè tota la gent que va generar aquestes aportacions eren gent que eh, utilitzaven el seu geni, però utilitzaven també la seva voluntat és, pensem, un eh, llibre que eh, subratlla la voluntat d'existir d'aquest poble i de continuar fent història. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Joan Amorós, president de la Fundació Occitano-Catalana. Endavant. Moltes gràcies, president. Secretari general d'Afers Estoriós de la Generalitat, president de l'Institut d'Estudis Catalans, el president de Pagès Editors, que està enganxat en el tren d'alta velocitat, una catenària que diu que s'ha fet malbé una vegada més, suposo que apareixerà de moment a l'altre i, i podrà també parlar aquí entre nosaltres, cònsuls del Paraguai, d'Estònia, de Suïssa, d'Albània, ministra del Servici Exterior de Mexicano, membres del grup promotor del llibre, representant de la Comissió Europea a Barcelona, delegat del Govern de Catalunya a París, representant del Parlament Europeu també aquí entre nosaltres, senyores, senyors, amics tots. L'objectiu d'aquest llibre és doble. No? Per una banda, doncs, crea autoestima entre els catalans, perquè realment eh, els catalans moltes vegades ens haurien de fer mirar, eh, perquè ja començant pels nostres comptes que no s'han volgut mai anomenar reis de Catalunya. No? I llavors resulta que entre els seus títols, tal com diu el Joan Triadú en el seu llibre, en el seu pròleg, perdó, doncs sortia com a rei d'Aragó, rei de València, rei de Sicília, rei de Nàpols, rei de Sardenya, etc. I al final, comte de Barcelona. De tal manera que quan ens anem per aquest món de Déu, sempre dic, quan hi havia els aragonesos, quan realment Catalunya era el nervi de la confederació. No? I això ja és un primer punt en el qual doncs, nosaltres ens trobem una mica absents a vegades de la història quan realment doncs, hem tingut un paper rellevant. Per una banda doncs, és això i per l'altra banda doncs, en el moment en què viu Catalunya, que esperem que, que vagi reeixin això, doncs, doncs eh, creiem que eh, el que convé en aquests moments és fer conèixer que Catalunya, com a mínim, és una nació rellevant, eh? perquè aquest llibre clarament ho demostra. Eh? O sigui, aquests són els dos, els dos objectius fonamentals. Llavors, aquest llibre, que va ser una idea de ja fa no sé quants anys, em sembla que va ser el 2003, però com que els que fèiem aquest llibre també tiràvem endavant el corredor mediterrani, doncs el corredor mediterrani va passar davant del llibre i llavors va resultar que el llibre es va quedar empantanegat fins que vam tenir el corredor mediterrani més o menys encarrilat, no?, que semblava que la cosa doncs, aniria bé, que vam fer un gran estudi, doncs, que va servir perquè la Comissió Europea doncs, ho trobés bé. El que no va trobar bé encara en aquell moment va ser el govern espanyol, però vull dir que, d'entrada... Doncs, això va parar el, el, llibre i llavors vam començar a treballar, em sembla que va ser el 2008-2009, amb el Joan Triadú, que vam anar a veure i va quedar encantat doncs, de que ens reuníssim a casa seva i anéssim allà cadascú dient la seva. I eh, els que han treballat en aquí, doncs, i que segurament estan entre nosaltres, hi ha el Xavier Bada, el Pere Baltà, l'Enric Sirici, el Jaume Comelles, la Maria Costa, que em sembla que també és per aquí, abans l'he saludat, el Joaquim Ferrer, que està aquí entre nosaltres, l'Antoni Gribé, el Ramon Mir, que és el que ens ha fet la portada del llibre, eh? el Jaume Pere Arnau, el Víctor Pou, Francesc Roca, Antoni Barbà, el Man Sant Mamet i jo mateix. No? O sigui que aquí hi ha hagut un ventall de gent, cadascú dominant temes diferents i cadascú doncs, ha fet la part del llibre que més li, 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 li anava d'acord amb, el, amb, el seu, amb el seu coneixement. Les característiques del llibre, més o menys ja s'han explicat en el vídeo, però és un llibre de pes, com a mínim, és un llibre que pesa 2600. no?, i eh, té gairebé mil il·lustracions. aconseguir aquestes il·lustracions no us podeu imaginar el drama que ha sigut, eh? perquè si haguéssim anat amb un d'aquesta agència que ens ho hagués fet, ens hem trobat en alguns casos que, que no ens ha quedat el, el terremei que hem hagut de pagar 200 euros per una il·lustració, escolteu. I n'hi ha mil en el llibre, o sigui que imagineu-vos, no? hem hagut d'anar per tot arreu, ha sigut una feinada terrible, però ens n'hem sortit. No? Llavors aquell llibre n'hem fet 6.000 exemplars, 4.000 en català, eh? 1.300 en, en, en anglès, eh? 400 en francès i 300 en castellà. Eh? Llavors aquell llibre, les traduccions de l'anglès, l'han fet la Mercè Mat, que no sé si és per aquí, em sembla que sí que ha vingut, i la Paula Elizabeth James, que no sé si ha pogut venir, l'Arthur Kendall, és el que ha fet la supervisió de l'anglès, no sé si està per aquí, m'ha dit que venia, no, no, no el veig ara, i després el francès ha fet la traducció, a la Maria Costa, i la supervisió la va fer el francès Roca. L'estructura del llibre, ja l'ha comentat més o menys eh, l'amic eh, Joaquim Ferrer, doncs hi ha uns pròlegs de, del Joan Triadú, per una banda, després hi ha del president de la Generalitat, del president del Parlament, l'alcalde de Barcelona, etc. Després hi ha el breu resum d'història, l'opinió dels, del, dels actors socials tanca el llibre, o sigui que després del breu resum d'història ve les 223 aportacions, algunes de les quals n'agrupen unes quantes, o sigui que de fet en el llibre deuen ser entre tot 250 260 aportacions les que hi ha, perquè jo, per exemple, que vaig fer la part de l'aeronàutica i de l'automoció, vaig ajuntar tot amb, un, amb una sola aportació i allà hi ha moltes coses, no? Bé, llavors diguéssim que dintre de l'opinió dels actors socials doncs hi tenim els presidents de les cambres, els presidents de les patronals, aquí hi ha alguns entre nosaltres, moltes gràcies per venir una mica abat. doncs, dels presidents de les diputacions, els presidents de la Caixa del Banc de Sabadell, eh? també hi ha una representació de la Caixa aquí entre nosaltres, gràcies per venir, d'institucions eh, rellevants, com l'Òmnium, també tenim aquí la senyora Muriel Casals entre nosaltres, dels col·legis professionals, que també hi ha aquí l'amic Jordi Guix, de col·legis d'enginyers, i suposo que hi ha dhaver algú altre, perquè va dir que també venia la, la Jornadina Cambra, avui hi n'hi més, però ara, perdoneu que no us esmenti a tots, els secretaris generals dels sindicats, les entitats esportives, com el Barça, que també, també hi va a ser, doncs els expresidents de, de, del Parlament, el Joan Rigol, també doncs, hi té un escrit aquí, que hi té aquí present entre nosaltres, els rectors de les universitats, etc. No? O sigui, això és l'última part del llibre i en aquesta carpeta que us hem donat eh, hi hem posat un tast del de que han dit alguns d'ells. No? La gènesi del llibre, més o menys ja us l'he explicat, doncs eh, vam començar així, després vam haver d'interrompre'l, una vegada més, quan vam arribar a unes 140 aportacions, vam haver de parar perquè el del corredor mediterrani es va convertir en una batalla campal, perquè el govern espanyol no volia tancar el corredor pel sud, i llavors vam haver de tornar a posar tot el, el foc a la màquina amb això, però després deu fer un, dos o tres anys que vam tornar a tirar-lo endavant per acabar-lo dins de la celebració del tricentenari, que abans va anar ben just perquè ho vam presentar al Palau de la Generalitat el 18 de, de desembre del 2014. No? el criteri de selecció de les aportacions clarament ha sigut que hagin transcendit a fora. O sigui, aquí n'hi ha cap aportació que no hagi sigut reconeguda fora de Catalunya. Si no, ja no l'hem posat. No? L'àmbit geogràfic, doncs, eh, hem agafat Catalunya estricta, més Catalunya nord, perquè és indiscutible, això no hi ha cap problema amb la catalanitat, eh? i en canvi, doncs, el tema del País Valencià i les Illes i tot això, a l'arribar a l'època del 1714 en endavant, una mica més, hem agafat una mica més, ho hem deixat estar i ens hem concentrat només a Catalunya. Eh? O sigui, això és perquè s'hi pega una mica l'àmbit. El finançament del llibre, això és un tema molt important, perquè realment aquest llibre s'està fent sense subvencions. I és un llibre que té un cost de 250.000 euros, ens costa això, eh? entre l'impressió, les traduccions i la difusió que volem fer per tot el món, doncs val això. Eh? I ho estem fent, doncs, eh, ara no hi ha el Lluís Pagès aquí, però li hem d'estar infinitament agraïts perquè ell, de fet, ens està finançant. Nosaltres li anem pagant a mesura que anem col·locant llibres, però ell hi ja ha fet la impressió del llibre. No? Per tant, doncs, li hem d'agrair i ho agraeixo públicament. Eh? Llavors, esclar, ens interessa que tothom que pugui doncs, es quedi llibres, perquè és la manera que el puguem difondre. Penseu que, doncs, n'hem de vendre, per poder cobrir aquests 250.000, hem de vendre com a mínim 4.000 i escaig, a un preu de 60 euros. Però les traduccions, hem posat 65, perquè ens costa una mica més tot el tema amb la traducció, i esperem, doncs, que d'alguna manera serem capaços, doncs, de, de cobrir les despeses aquestes que que hi ha. Evidentment, com es podeu imaginar, tots els que han fet el llibre han fet gratis a i ningú ha cobrat ni un euro, però esclar, hi ha tota la gent que ha treballat a la secretaria, etcètera, etcètera, que evidentment, doncs, lògicament els hem hagut de retribuir. Mm. Llavors, la idea és que aquest any que ens atarem, doncs, ens, ens passem tot aquest any anant per tota Europa a presentar-lo. Eh? Començarem per Brussel·les, si no hi ha res de nou, espero que el doncs, mes de gener podem fer la presentació a Brussel·les, coincidint amb la celebració de, de l'any nou que se sol fer a la delegació de Brussel·les i després doncs, anirem a París, anirem per tot arreu d'Europa a presentar-lo i la nostra idea, a part de presentar-lo a la diàspora catalana, és anar a veure un per un tots els mitjans de comunicació importants i rellevants, però anar-los a veure personalment i dir, miri, escolti, quan vostè parli de Catalunya, sàpiga que Catalunya és això. Hm? Això és un aspecte que nosaltres volem tenir molt present i evidentment anirem a veure tots els caps d'estat, fins allà en puguem, perquè segurament no ens rebran, però ens quedarem al nivell que sigui, però anirem als Estats Units, evidentment, i anirem a Mèxic, probablement, Israel, etc. O sigui, pensem anar a tot arreu durant l'any que ve a presentar el llibre. Eh? Evidentment, això comptem amb la col·laboració de la Secretaria d'Afers Exteriors. Ja has pogut arribar, això, els trens. Bé, doncs anirem eh, doncs, de la mà de amb la col·laboració de la Secretaria de Fes Exteriors, que ens ha ajudat en molt. I després ja, per anar cluent la, la meva intervenció, la, la constatació de, de fer aquest llibre, el primer que hem constatat és que Catalunya és una gran nació, escolteu, ho és, indiscutiblement, perquè un país que ha fet el que ha fet aquest país, diguéssim, és evident que ho és. No? No, ja comparem-lo amb països d'una demografia similar i veiem mica a mi que veure el que ha portat aquest país en tots els camps. Eh? Després m'hi referiré només perquè veieu una mica en cada camp les contribucions que han hagut. No? I, malgrat aquella gràfica que hem vist amb les vicissituds que ha tingut aquest país de patacades per tot arreu, sempre les generacions anteriors ens han servit per apuntalar les següents. No? La Renaixença va viure de l'esplendor de l'edat de, de mitjabal, l'expansió mediterrània, i nosaltres vivim, ens agradi o no, de la Renaixença. I ara és el moment, com diu el vídeo, de fer un gran pas endavant per Catalunya a veure si són capaços de fer-ho. No? Catalunya té, evidentment, doncs molts, molts atributs importants, jo crec. No? I una mica el que marca la diferència, jo crec, que és els orígens. Els orígens són molt importants, els orígens d'un país. I Catalunya, és clar, Té un sostat ibèric, evidentment, però a més a més té una connexió directa amb el món grec, que no la tenen altres parts de la península, per exemple, no? I una romanització intensa des dels, inici, des dels inicis, no? Una reconquesta franca. Nosaltres no, no som una reconquesta visigòtica, és una reconquesta franca, és completament diferent, no? I la impertinència a l'imperi carolingi, això és bàsic i fonamental i d'alguna manera es nota en el llibre quan l'hem anat fent, no? una altra cosa que tenim són els valors. Sense aquests valors Catalunya no seria res. Però l'amor al treball i la feina ben feta, la creativitat, la convivència, el diàleg, l'amor per la pau, l'obertura de mires, tot això és fonamental. I això és el que ha fet Catalunya un país gran. I no cal dir la revolució industrial, que pràcticament és l'única revolució industrial important que hi ha hagut al sud d'Europa. I això no hi ha cap mena de dubte que és fonamental. I en aquests moments jo crec que, malgrat totes les circumstàncies que hi ha, Catalunya segueix sent un gran país europeista per a autonomàcia. No? Llavors, tenim moltes mancances, tenim molts problemes, però tenim moltes oportunitats. Catalunya està situada en un lloc estratègic dins d'Europa. A Europa penseu que hi ha tres grans vectors de progrés. Un vector, que és el vector que hem defensat per aquest gran eix ferroviari, eh? que nosaltres li diem Euler perquè vol dir que agrupa totes les European Locomotive Economic Regions, totes estan en aquest gran eix nord-sud, eh? agafant també una part del nord d'Itàlia. Després tenim un altre vector que ve de la Mediterrània, ens ve des del sud-est asiàtic i va parant aquí. En aquest moment hi ha el tràfic més important del món intercontinental que passa per la Mediterrània, és gairebé quatre vegades el que l'Atlàntic, imagineu-vos. I tot això va parant aquí. I per tant estem en una confluència de dos grans vectors com, més al nord, també hi ha la confluència del vector aquest, Euler, eh, amb el vector eurosiàtic, que ve des del sud d'Anglaterra, passa pel Benelux, se'n va cap a Rússia i cap a la Xina. No? Són aquests tres grans vectors on es concentra el progrés d'Europa. I fixeu-vos que allà on se'n creuen aquests dos del nord, hi ha la gran, la gran aglomeració urbana i de progrés d'Europa. Aquí hi pot ser, si tenim els mitjans necessaris, per poder-ho ser, eh? les connexions eh, infraestructurals, etc. Per tant, estem en un lloc estratègic que no ho dic, no ho dic jo, eh, que m'hagin pescat a jo, sinó que ho diu el Richard Florida, per exemple, doncs ho diuen gent com el Kenichi Okmai, que és japonès, etc. No? Llavors, només perquè hi ha, ja per anar tancant, perquè feu una idea, en aquest llibre hi ha, en tema d'arquitectura i urbanisme, 15 aportacions rellevants. En tema de les plàstiques, 28. Eh? En tema d'automoció aeronàutica i ferrocarril, quatre perquè les he agrupat, però penseu que dintre d'aquestes, per exemple, hi ha el motor de reacció. El motor de reacció és un invent català del 1917, reconegut a la NASA, en el museu que tenen als Estats Units, en la que és a Newsville, allà doncs, hi ha una sala dedicada a aquest senyor perquè se'l considera el precursor de la vida, de, de, dels motors de reacció. Bé, hi ha moltes més coses que no em vull allargar, no? però vull dir que, que doncs, eh, el Cristòfol Joan Do, per dir una altra cosa, vosaltres sabeu que el, els germans Wright van fer el primer vol al 1908. No? Doncs aquest senyor, Cristòfol Joan Dó, el 1902, a la plaça de Catalunya, va fer aixecar un aparell inventat per ell, que li deia, no me'n recordo com li deia, se posa per aquí, uh, Viator, no sé, com li deia, i el va fer volar. I ho va fer volar davant de 1.500 persones que els hi va fer una passeta perquè, perquè ho veia així. O sigui que hi ha testimonis de l'època de que això és una realitat. No? Bé, dintre del que és el camp de la recerca, per exemple, la ciència, la tecnologia, n'hi ha 25. Eh? Vull dir que, que Déu-n'hi-do, eh? Ciències mèdiques, això ja és el summ. eh? 32 grans aportacions en ciències mèdiques. Eh? En tema de cuina, hm? n'hi ha tres de rellevants, però n'hi hauria moltes més, però en fi. Cultura popular i esport, doncs en tenim quatre de rellevants, un d'ells, per exemple, el patí de vela, que és un invent d'aquí. Eh? Dret i legislació, doncs tenim des dels usatges fins al consulat de Mar, etc. N'hi ha, 4, hi ha sis de rellevants. En Economia i Empreses en tenim cinc i algunes més perquè hem agrupat també gent rellevant amb això. Amb el tema d'Educació i Formació n'hi ha set, amb el tema de Filosofia n'hi ha cinc, Geografia i Història, Ciències Naturals i Sociologia n'hi ha setze, eh? amb Llengua i Literatura n'hi ha setze, amb Música i Arts Escèniques 28, i eh? amb Política, tot el tema de, la, de, de les Corts Generals de Catalunya, el primer Parlament que ha sortit abans en el, en el vídeo, n'hi no? doncs ha cinc, Psiquiatria i Psicologia n'hi ha 3, Química i Farmàcia n'hi ha 5 i tot el tema general, Clash de Sastre, de Societat n'hi ha 15, no? Això és una mica el ventall d'aquestes aportacions, no? Clar, aquestes aportacions, diguéssim, eh, les ha fet gent des de l'abat Oliva fins a gent que avui ja tenim aquí entre nosaltres, que m'agradaria esmentar-los perquè n'hi ha alguns que han tingut la gentilesa de venir, com el Pere Joan Cardona, hm? o el Josep Amat, que també em sembla que l'he vist per aquí, o el Francesc Vilassís, o el Gabriel Ferreter, o la senyora Josefina Castellví, que també està aquí entre nosaltres. Us agraeixo a tots aquests que sou aportants, encara vius, que hàgiu, alguns de vosaltres, vingut aquí en aquest moment. No? De la mateixa manera que tenim tota una sèrie de gent, com he dit abans, dels que ens han fet aquests articles al final, doncs, que també estan aquí entre nosaltres. Bé, jo el que sí us vull dir és que els fets que es constaten en aquest llibre són suficients, crec jo personalment, perquè Catalunya tingui el reconeixement internacional que es mereix. Aquí hi ha alguns cònsuls i jo els demanaria que es miressin bé aquest llibre perquè se n'adonessin del que és Catalunya i amb tot aquest procés que va en Catalunya, que serà el que els catalans vulguin al final, doncs crec que al final, doncs, el, el reconeixement aquest és important. I ja, per acabar del tot, vaig a llegir un, unes paraules del Joan Triadú que crec que en les circumstàncies actuals i aquestes paraules van adreçades en els catalans, eh? no en els de fora, sinó en els catalans. No? I diu, i bé, com diu Karl Popper, només hi ha un camí que mena a la ciència, trobar un problema. Doncs, el nostre sobreviure col·lectiu, en el nostre sobreviure col·lectiu, ja l'hem trobat. Consisteix a explicar-nos nosaltres mateixos com a catalans que si som una mena d'innominats de la història, com us he comentat abans, no?, no és només, i ja és prou, perquè portem segles d'opressió, d'amputació, entre parèntesi, tractat dels Pirineus, i finalment de subjecció total, entre parèntesi, 1714, o és també perquè nosaltres mateixos ens ignorem i deixem així que l'adversari obtingui allò que més podria desitjar, i és que acabant el raonament de Popper, trobar la solució més feliç i imaginable per al seu problema que porta a la desaparició de l'adversari. Ja sé que això espero que no ens passi, però vull dir que a vegades els catalans som una mica així, una mica masoquistes i a vegades ens deixem portar més per ideologies que per el que és realment el, el sentiment patriòtic fonamental de la del país. No? I bé, doncs jo, bàsicament, amb això acabo, agrair-vos a tots la vostra presència i eh, a desitjar que entre tots siguem capaços que aquest llibre doncs, contribueixi a tot aquest procés de reconeixement que Catalunya se'l mereix sobradament. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Lluís Pagès és el director d'edicions de Pagès Editors. Moltes gràcies, bona tarda. Primer, disculpar-me que és una però no és culpa meva, perquè els trens, avui dia, últimament vaig anar un viatge de Girona a Madrid i també em vaig passar set hores més de compte. Avui de Lleida aquí, només dos. Esperem que això s'ha reclivat, no? Ja vostè està tan agradat amb això dels trens que avui que venia pensant dues hores que podria passejar un dia per persona, cosa que no puc fer mai, però resulta que hem hagut corrents i hem arribat tard, que això és el que em fa més vergonya de tot. Per tant, a mi m'agradaria començar aquesta presentació donant les gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per acollir-nos i obrir-nos les portes a aquesta casa, que avui, amb el seu president, el Joan Domènec Ros, el qual hi tenim una gran amistat i li agraeixo de tot cor. També voldria dedicar un agraïment molt especial al senyor Joan Amorós, el qual també el tinc al meu costat, per haver-nos regalat la possibilitat d'editar aquest llibre. Ja sabeu que en guany, pagès editors, compleix 25 anys i no exagero si dic que el títol que avui presentem és una de les nostres aportacions més importants, no només en la societat catalana, sinó també a la cultura universal un llibre d'aquestes característiques, tant pel volum com per com a les traduccions, ha de comptar necessàriament un gran equip. En aquest cas, l'equip està format per Joan Amorós, Joan Triadú, Xavier Bada, Pere Baltà, Enric Sirici, Jaume Comelles, eh, Maria Costa, Joaquim Ferrer, Antoni Gribé, Ramon Mir, Jaume Perarnau, Víctor Pou, Francesc Roca, Antoni Arrós i Armand Sant Mamet. No sé si m'han eh? ah, sí, de descuidar cap. Sou 15, eh? Així us ho he contat, sembla que sí, eh? No sé, que n'hagi ficat algun més, no. Afegit a tu, que ets l'ànima que ens has permès, diguéssim, poder fer aquest llibre, no?, amb el suport. Bé, com deia Benedict Anderson, que una nació és una comunitat construïda socialment o, el que és el mateix, una comunitat imaginada per les persones que es perceben a si mateix. Això és com part d'un mateix grup humà. La definició d'Anderson compta, doncs, l'imaginari com un dels elements més importants en els processos de construcció de les nacions, ja que permet als seus membres reconeixer-se els que amb altres, amb els altres i amb, una, i amb unes narratives que permetin la identificació col·lectiva sota els mateixos paràmetres. Aportacions catalanes universals és un bon exemple per reflexionar sobre el procés de construcció de les entitats col·lectives. El llibre condensa un total de 223 aportacions fetes pels catalans al llarg de la seva història. Aquests invents no només són producte d'orgull dels habitants de Catalunya que s'identifiquen amb ells i generen un fort sentiment de collectivitat, sinó també permeten la internacionalització de la nostra nació, del nostre personatge i la nostra història. El llibre hi trobem des del camp de la medicina amb el doctor Trueta o Barragué, les arts plàstiques amb els artistes de Límiró I, i Tàpies, l'arquitectura amb Gaudí, Puig Calafal, Miralles o Bofill al capdavant, l'impuls del la cuida catalana del xef Adrià Dià, els perfils de destacats figures com Pau Casals o Vicenç Ferrer i l'expressió cultural com la sardana o els castells. A més, de desdeveniments com els Jocs Olímpics del 1992 són alguns exemples de les aportacions que, li, que el llibre recull en aquesta edició de gairebé 800 pàgines. Per a Pagès Editors ha estat un immens orgull poder participar en el llibre d'aquestes característiques. No exigero si dic que la seva relació, en la seva redacció, s'hi ha implicat tota la casa, des dels correctors, que han llegit atentament les prop de 800 pàgines cada llibre, fins als maquetadors, dissenyadors i aquelles persones que han recorregut per part del territori català per anar podent tancar els, els que per part que cadascuna de les aportacions d'aquest llibre. Un llibre que primer havia de tenir 300 pàgines, que ha acabat empaïada de més de 700, les quals recullen 223 aportacions i prop d'un miler d'il·lustracions i fotografies, i una coberta de color vermell intens que simbolitza l'amalgama d'una terra, la nostra, que està immersa en el procés d'evolució i efervescència, que li havia de permetre alliberar-se talment com un volcà i acabar construint un propi camí. Moltes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Roger Alpinyana, que és secretari d'Afers Exteriors de la Generalitat de Catalunya. Endavant. Bé, moltes gràcies, president, president Rigol, senyor Morós, president de la Fundació Catalano-Occitana, diputada, eh, l'editor eh, pagès, eh, honorables cònsuls, director de l'oficina de la Comissió Europea Barcelona, amigues i amics. Eh, en primer lloc, m'agradaria, doncs, en nom del, del govern, agrair aquesta invitació a, a participar en aquest acte d'avui, que és un acte doncs, reeixit eh, important, en el qual doncs, eh, es presenta en l'edició en francès, anglès i, eh, i espanyol eh, de l'obra Aportacions Catalanes Universals. De fet, va ser just després de la presentació eh, de l'original en català que va tenir lloc a, a, al Palau, al Saló Sant Jordi, presidit pel pel, pel president Mas eh, quan el, el Joan eh, em va venir a veure, ens vam veure i em va dir, doncs ara que farem aquestes eh, 800, gairebé 800 pàgines, gairebé 3 quilos per exemplar i l'editarem aquest llibre eh, en anglès, francès i, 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 i espanyol. I jo vaig pensar, eh, lògicament, que bé, una iniciativa doncs, molt, molt lloable i quan arribés doncs, ja en parlaríem, no? però no vaig recordar que era eh, el Joan Amorós, qui m'ho venia a dir, segurament, eh, si no la persona més tenàs i obstinada que conec, una de les més tenaces i obstinades que conec. I certament doncs, ens trobem en menys d'un any des d'aquella primera reunió que vàrem mantenir i avui presentem a aquestes tres obres i, per tant, eh, em pertoca doncs, felicitar no només el Joan, sinó el conjunt, perquè és una obra col·lectiva, és a dir, hi ha un seguit de persones, com ja s'ha explicat, eh, doncs, que han col·laborat eh, a través del seu temps lliure eh, a la realització d'aquesta obra, doncs em pertoca felicitar-vos novament eh, en, nom del, en nom del govern, no?, eh, aquest llibre recull eh, més de 200 aportacions catalanes a la humanitat, jo diria, des d'una perspectiva molt holística, és a dir, trobaríem aportacions dins de l'àmbit doncs, de l'arquitectura, de l'art, de la ciència, de la música, del dret, de la cuina, també, de l'economia, de l'esport, de la llengua, de la literatura, entre molts d'altres. No? I, per tant, a mi em resulta certament difícil fer-ne fer una selecció, però, en definitiva, aquesta obra enumera i documenta grans fites i grans personatges del nostre país que ens han ajudat a creuar fronteres i que ens ajuden dia a dia a explicar al món què és Catalunya no? i com són els, eh, els catalans eh, i les catalanes. De fet, és curiosa de vegades l'aproximació que tenim amb l'opinió pública a nivell, a nivell internacional, perquè encara avui de vegades eh, doncs et pregunten, et diuen, però això de Catalunya no és, no és que sou molt similars, diguéssim, a la resta de, de ciutadans de la península ibèrica, és a dir, no sou, diguem-ne, el propi dels estats compostos, no? i un pensa, per exemple, en Itàlia, pensa en un italià del nord i en un italià del sud i certament doncs, no tenen eh, no tenen molt a veure, o ara veig el cònsul general de Suïssa a Barcelona i penso també en la pròpia formació, la pròpia naturalesa de la Confederació Albètica, on tens eh, doncs, parts molt, eh, molt diverses. No? Eh, per tant, eh, bé, moltes vegades doncs, hem d'afrontar Uh, aquesta pregunta i certament aquesta obra ens ajuda uh, de forma molt clara a respondre. No? I unes pregunten per què territoris similars que busquen quelcom similar com busca Catalunya, uh, i ara penso doncs, en algun territori al nord d'alguna illa uh, no gaire continental europea, doncs vistos des de, des de fora, és a dir, des de l'opinió pública a nivell internacional, doncs se'ls veu eh, o es percep la seva personalitat nacional d'una manera molt més clara que no pas en el cas de, en el cas de Catalunya, no? i això ens passa. Eh? I un eh, doncs segurament arriba a la conclusió que no és pas per culpa de les febleses o dels passius que podem tenir, que segur que en tenim, i a més, doncs, com es posa de manifest en aquest llibre, doncs, tenim molts actius, a més tenim una llengua pròpia doncs, que és àmpliament, àmpliament utilitzada, no? aquests altres territoris de vegades tenen llengües que són molt minoritzades, eh, sinó que segurament és la pròpia adulteració de l'Estat, de les institucions de l'Estat, el pas, doncs, diguéssim, de molts segles, de cara en fora, els que de vegades doncs, fan difícil a l'opinió pública doncs, a nivell internacional doncs, veure que això de Catalunya té una personalitat eh, nacional pròpia. No? I avui encara, si un va a Wikipedia, posa un exemple doncs, molt fàcil de comprovar, i agafa qualsevol eh, d'aquestes aportacions eh, universals no? que hem fet els catalans, agafa, per exemple, eh, un, un escriptor, eh, i busca a Wikipedia en espanyol doncs dirà escritor espanyol, no? Potser et diu nacido en Barcelona, no? Posarà escritor espanyol. Canvies de llengua, te'n vas a la llengua catalana eh, i posa escriptor català, no? En canvi, si un agafa un escriptor escocès i se'n va a la versió en anglès, dirà Scottish writer, no? Escriptor escocès, no? I, evidentment, si va a la llengua escocesa, que és una llengua molt minoritzada, doncs, eh, doncs evidentment, també dirà escriptor escocès. I aquest és un, és un dèficit eh, de cara en fora doncs, que avui continuem tenint, que eh, hem anat solventant amb el pas del temps, eh, però que vaja, que és una lluita, és una dialèctica doncs, constant i permanent. No? Ara, en els darrers quatre anys, ja veurem doncs, si eh, poden continuar fent-ho, però en els darrers quatre anys s'ha posat de moda això de la marca Espanya. No? El govern espanyol ha posat eh, no només en boca eh, dels polítics, sinó que ha creat una estructura orgànica eh, del, del, eh, del govern espanyol i, per tant, de l'estat espanyol, que es diu la marca, la marca Espanya, eh, que fa promoció de la marca Espanya, cosa que a mi em sembla, òbviament, molt, eh, molt lluable, eh, però projecten una marca Espanya doncs, que és absolutament monolítica i en el qual, doncs, part d'aquestes aportacions catalanes a la història universal doncs en, doncs en formen part sense cap mena de distinció. No? I per tant, des d'aquest punt de vista, crec que aquest eh, que aquesta obra doncs, ens serveix i ens ajuda a poder projectar la personalitat pròpia nacional de Catalunya d'una manera doncs, rigorosa i àmpliament documentada. El president de la Generalitat justament fa un any, en l'acte de presentació del llibre, doncs, proposava afegir una aportació més, eh, que segurament, doncs, no ha donat temps a poder-la afegir eh, en aquest llibre, que és la gran lliçó de democràcia, de comprovís i de civisme, doncs, que està duent a terme eh, la societat civil i la ciutadania en el seu conjunt a Catalunya doncs, en, els darrers, en els darrers anys, amb tot el que és el procés. Perquè, en definitiva, el procés és el que ens situa d'una manera eh, molt clara, amb personalitat pròpia, diguem-ne, en el món. I, per tant, des d'aquest punt de vista, doncs, crec que que estem parlant eh, d'instruments que no deixen de ser sincrònics. És a dir, Uh, doncs que aquest llibre, malgrat doncs, que vosaltres que sou molt visionaris doncs el concebéssiu ja fa molts anys i, i heu estat molts, uh, molts anys treballant i uh, es publiqui, uh, i a més es publiqui editat en diferents llengües doncs, uh, en aquest moment, uh, doncs no deixa de ser quelcom que crec que és, uh, que és important de posar en valor. No? Aquest acurat treball de, de difusió de les aportacions que ha fet Catalunya en l'àmbit internacional constitueix una bona contribució al present i sobretot al futur del, del país, que combina els objectius de guanyar confiança en nosaltres mateixos i donar-nos a conèixer millor arreu del món, com explicava. De fet, quan comparem les aportacions catalanes amb les d'altres països, hem de ser conscients que malgrat la dimensió i la demografia eh, del nostre país, eh, doncs Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, i això és un fet absolutament, absolutament objectivable i que aquest llibre doncs, ens acosta i a més ara ho podrem fer també a un públic, a un públic estranger. No? Aquest llibre d'alguna manera també ens obliga a parlar bé de nosaltres no? i això és una cosa que a Catalunya estem poc acostumats a fer no? i ara doncs, alguns en fèieu alguna referència balada perquè tendim a fer-nos segurament més petits del que realment som, malauradament, no? i per tant Uh, crec que amb la, amb la potència la musculatura doncs, que, que teniu uh, no només hem d'utilitzar aquest llibre per fer-ne difusió fora sinó també per fer-ne difusió a dins com ja esteu fent, no? perquè realment ens donarà doncs, autoestima pròpia en un moment en què segurament doncs, és, és necessari. No? Això està relacionat amb la idea que expressa l'anyorat Joan Triadú a la introducció de l'obra, on assegura que allò que desconeixem de nosaltres mateixos ens acaba desconfigurant com a com a poble. No? I és per això que aquest llibre ha de contribuir a que ens ignorem menys i a la vocació de ser reconeguts i de tenir un projecte comú definit. En aquest sentit, doncs, sabeu que compteu amb el suport del, del govern i particularment doncs, de la Secretaria d'Afers Exteriors i de la Unió Europea, del conjunt de les delegacions del govern per donar a conèixer a Europa i més enllà al món aquesta obra. Creiem, i avui doncs, ens acompanya el delegat del govern a França i Suïssa, el Martín Glada, com a mostra de bona voluntat eh, del govern, doncs, a, evidentment, a donar-vos tot, tot el suport eh, necessari, eh, que, evidentment, doncs, ja hem començat a coordinar, però que esperem doncs, completar. Ara, us diré que eh, si realment voleu fer tots els quilòmetres que heu dit que, eh, que fareu, haureu de viatjar, haureu de viatjar bastant eh, en, les properes, en les properes setmanes i en els propers i en els propers mesos. Eh, per acabar, eh, a banda, òbviament, d'agrair doncs, la, la vostra assistència i el vostre interès, eh, voldria cloure la meva intervenció eh, amb una, eh, llegint, reproduint, una frase íntegra del pròleg eh, expressada doncs, pel president de la Generalitat, que diu el següent, «Les aportacions catalanes, aquí aplegades, ens omplen d'orgull i ens són, a la vegada, un estímul per al futur». Per continuar treballant amb realisme i amb exigència, sempre amb la màxima ambició, amb els peus a terra, la ment oberta i la mirada llunyana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, unes breus paraules perquè els que m'han precedit han dit gairebé tot el que s'ha de dir del llibre i el que no s'ha dit vostès el compraran o se'ls regalaran aprofitant les dates i podran llegir. Dues consideracions per això. Entenc que aquest no és un llibre que, que faci un exercici d'autocompliança. Per un cantó és bo no amagar les virtuts pròpies i mostrar-les a l'exterior, però sobretot és bo també, ja s'ha dit eh, més d'una vegada, recordar-nos qui som, d'on venim i què fem com a país. Eh, això, el, la manera vulgar de dir-ho no agrada massa, però si em permeten, com que estem eh, en el en la seu de l'Acadèmia de la Llengua em permetré eh, un, eh, un neologisme que em penso que el diccionari encara no... no eh, no ha acceptat, però que ho explica molt bé. Eh, aquesta visió autoenfaloscòpica, és a dir, eh, això de mirar-nos el malic de tant en tant és bo. Perquè és cert que Catalunya és un país petit, però eh, moltes altres coses no ho són de petites. Per exemple, la, la nostra llengua no és una llengua minoritària, això ho diem molt sovint, és una llengua mitjana entre les llengües europees. La nostra recerca no és la recerca pròpia d'un país petit, és una recerca, eh, anava a dir, hipertrofiada. Encara no hi estem perquè tenim a darrere doncs, molts anys de, de crisi, però és desproporcionada, efectivament, per la mida del nostre país. Estem molt més enllà del que caldria, no, no hi ha de, de l'estat espanyol, sinó d'Europa, estem molt per sobre de la mitjana europea a mi m'agrada recordar, perquè té a veure amb la meva professió, que hi ha països petits del món que són coneguts per les seves activitats, per, per l'emprenta que han deixat en la recerca o en altres àmbits. I, per exemple, doncs, ja que tenim el cònsol suïssa aquí, suïssa i la seva tecnologia és, són ben coneguts en el meu cas, Dinamarca i la seva oceanografia, no hi ha cap altre país de, de mida similar o més gran que hagi donat en època històrica tants oceanògrafs com, com Dinamarca. Doncs bé, em penso que Catalunya, que té eh, els seus mèrits que ja s'han espantat i que eh, té una tradició, una cultura mil·lenària, eh, moderna i universal, doncs calia que que s'expressés i que es donés a conèixer el món d'aquesta manera. Eh, només faria una observació eh, als números que s'han esmentat. Eh, em penso que amb el nombre de eh, volums en castellà no n'hi haurà prou. En anglès no ho sé, en francès no ho sé, però en castellà en caldrà fer-ne molts més, eh, perquè bé, s'ha doncs, parlat del procés i crec que cal convèncer eh, els nostres eh, veïns de la península que bé, que som un país com Déu mana, que fem moltes coses i que les fem bé. Eh, res més, felicitats als autors, felicitats a qui va tenir l'idea en el seu moment. Eh, S'ha esmentat Joan Triadú, la setmana passada l'homenatjàvem en aquesta mateixa sala, en la seva vessant pedagògica, i eh, jo diria que molts dels que han contribuït, per no dir tots, en aquest llibre també doncs, ens ensenyen que, que cal ensenyar al món les nostres virtuts, que les tenim, i força, en aquest cas concret, aquestes aportacions universals. Eh, jo voldria tot just acabar donar ara pas a la interpretació del cant dels ocells que ens farà el senyor Pau Codina, que és violoncel·lista. I eh, hi haurà una introducció prèvia, jo només ho he anunciat. Eh, bon dia a tothom, a tots els amics. Eh, que la il·lustració musical eh, sigui violoncel eh, no és casualitat ni és pel fet de l'espai. Fa un moment hem vist les imatges de Pau Casals eh, expressant-se a les Nacions Unides. Eh, en aquell Parlament, Pau Casals, que és un dels tres grans aportadors universals de catalans, Pau Casals, Gaudí Iser, i Ramon I, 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 I el Llull, va sintetitzar les seves tres grans aportacions. Una, el virtuosisme artístic com a virtuós de violoncel únic i excepcional que mai ningú ha igualat. Dues, la idea de que l'art no, és, no acaba amb si mateix, no s'ha de tancar amb si mateix, sinó que és, ha de transcendir en uns valors i concretament amb ell el va sintetitzar en la pau. I la tercera idea és la síntesi de que Catalunya ha estat una abanderada de concepte de pau. I aquesta síntesi ell la, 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 la posa nuclearment a la figura d'una cançó anònima, que aquí ja s'ha dit que des del segle XV, una melodia que Stavinsky va dir que potser era la més pura que havia sentit mai, i en aquests ocells que quan volen no fan piu-piu, sinó que fan pau-pau, ell sintetitza la idea de que Catalunya ha estat una vendrada de la Pau. Per tant, són les tres grans línies mestres de l'aportació de, de Pau Casals que aquí se sintetitzen i que aquí eh, veurem. Eh, qui us interpretarà? Se'n diu Pau, curiosament, eh, Pau Codina. És Sí, diríem, la, la línia dels grans violoncel·listes, que seria Pau Casals, naturalment, el seu deixeble, Lluís Millet, i, a les noves generacions, la persona amb més projecció és aquest noi Pau Codina, que en aquests moments està llançant una gran carrera, al qual també li hem d'agrair la generositat de la seva presència. Gràcies.